Mig centenar de voluntaris ha participat este cap de setmana en la reforestació de part de la zona boscosa d'Ontinyent, i tot gràcies a una iniciativa de la colla ecologista L'Arrel i a la col·laboració d'Un Arbre, un voluntari, una entitat de València. Mig centenar d'ecologistes d'Ontinyent i de València han emprès este cap de setmana les tasques de reforestació que han programat des d'ara i fins al mes d'abril. Es tracta d'una iniciativa que pretén la regeneració de les zones més castigades del terme municipal de la capital de la vall, i per això, esta vegada els ecologistes de l'Arrel han comptat amb la col·laboració dels valencians, un voluntari, un arbre. Per avui el que hem preparat són roures, carrasques, marfulls, aranyoners, gargullers, rosers i ja està. Espècies autòctones que pertanyen als estadis més madurs del bosc han sigut les que han triat en esta ocasió per a reforestar la zona, triada a consciència per a que la seva activitat perdure en el temps. A l'hora de triar la zona, el que fem és buscar zones on trobem sòls profunds i zones ombrívoles, perquè d'aquesta manera es facilita la creació d'espais frescos i humits. Aquestes zones són les més adequades per a que es produïsca l'establiment dels plançons. I un poc està una de les claus de l'èxit de la reforestació. Si les espècies que avui plantem creixen i arriben a la maduresa, els fruits que produeixen després seran dispersats per la fauna de la zona. Usem aquesta estratègia més que en lloc no intentem abarcar grans superfícies, sinó treballar en superfícies molt menudes, perquè sabem que en el futur la fauna multiplicarà el treball que estem fent avui en dia. Com els hem comentat, els ecologistes de l'Arrel no estan sols en la seva aventura. En esta ocasió, els membres d'un voluntari, un arbre, han col·laborat venint des de València, on tenen la seva seu. Es varen formar arrel dels incendis que varen assolar Alcubla, Sandilla i pobles voltants a juny, i després de formar-nos es varen donar compte que no existia un voluntariat mediambiental sòlid en l'àrea de València i àrea metropolitana, i després de ficar-nos en contacte a través de les xarxes socials varen tindre la necessitat de crear nosaltres aquest voluntariat, que veiem que n'hi ha una carència molt gran. A partir d'ahir vam començar a plantejar-nos què podíem fer, i des de la ciutat el millor que podem fer és enllaçar en associacions i en col·lectius de gent que està fent coses interessants en l'àrea forestal de la nostra comunitat. En concret, en aquest cas, estem col·laborant amb l'Arrel i en Bosc Viu, que pertany a la plataforma Bosc Viu, en la reforestació que està fent així en els termes d'Ontinyent i Bocairent. La veritat és que és un dels projectes més seriosos que hem vist i més sòlids i més respetuosos en el nostre entorn. Entonces estem molt agraïts d'aquesta invitació i, per supost, encantats de col·laborar. Si vostès també volen participar en iniciatives com aquesta, només han de posar-se en contacte amb els ecologistes d'Ontinyent escrivint-los un correu a colla.ecologista.arrel@gmail.com.